esperant el vicepresident que arribés, però començarem. Veiem a tothom, benvinguts al Centre d'Estudis Colombins, que diguéssim retroba la seva seu primitiva, que era a l'Òmnium Cultural, fins que vam haver de deixar la seu per motius organitzadors i de distribució d'espais d'aquí, i vam aconseguir, uns quants eren socis del Centre d'Estudis Colombins, i fundador, un servidor, i uns quants que eren socis de l'Ateneu, conjuntament, crear un espai a l'Ateneu d'exposició, que sempre és una gran palestra, sempre hi hagi espai, que es donin espais vàlids, perquè l'última conferència la vam descobrir, que era la de Cap de Vila, de Manel, Cap de Vila, perquè ens daven una sala de 10 persones, que no, és que això diu que tenim de vint. Em van trobar que havien escrit cada cosa. Sí. I bé, doncs, i aleshores vam crear una tertúlia que se'n diu d'Estudis Colombins. I aquesta d'Estudis Colombins la fem cada 2 mesos allà. Però, com que l'última no es va poder fer perquè estem a l'altre d'espai, perquè tots els que som aquí no hi haguéssim calgut de cap de les maneres, resulta ser que, doncs, que vaig gestionar que pogués fer servir aquesta sala en un dia com avui, que és 21 d'octubre i març, i aquesta hora. Molt bé. Veiem, jo coneix molt més bé el conferenciant, el senyor Learo, el servidor, i el vicepresident, per tant, presenti el conferenciant, i jo ja li dono la paraula. Moltes gràcies per la seva assistència. Moltes gràcies, president. Primer de tot, perdoneu el retard, perquè el trànsit ha estat implacable amb mi, i dic d'una reunió, no us feu mai advocats, de veritat. Jo volia fer un petit, com ha dit el president, una petita presentació del nostre convidat avui. El Manuel Capdevila Maresma ens coneixem fa molts anys i tenim algunes coses en comú. Ell no és soci de la nostra entitat, és soci d'altra entitat que també aplega estudiosos del tema colombí, però nosaltres volem demostrar la nostra pluralitat i de fet per això jo li vaig convidar que vingués, no és la primera vegada que ve, que és la segona, o tercera, efectivament, i jo li agraeixo molt que hagi vingut sincerament. El meu Capdevila ens uneix també a la navegació, els dos som navegants, portem potser jo 39 anys navegant i tu més de 40. Perquè té una mica més d'edat que jo, una mica més, amb la qual cosa tenim en comú el tema de la navegació i la passió pel Cristòfor Colom. El meu Capdevila, a més, tenim també una altra cosa en comú, i és que, a part de ser un bon amic, és un home que ve del món de les noves tecnologies de la informàtica, va ser un dels primers de la informàtica del nostre país, a Catalunya, doncs ja fa més de 40 anys. I jo porto 37, 38 i 19 com a advocat especialitzat en noves tecnologies, per tant tenim moltes aficions comunes. Aleshores, l'altre dia, quan vam parlar del tema, jo li vaig demanar permís al president, al nostre president, per convidar-lo. Li vaig demanar, de què podem parlar? Tens alguna novetat veritablement important, una aportació important? I va dir, home, el tema de l'ampolleta que fa. I aleshores, evidentment, sabíem del que parlàvem immediatament. Ell és un estudiós del tema que es deixa la pell, i avui estic molt content, com haurà dit el president, imagino, que aquest acte el fem aquí a l'Òmnium Cultural, a la Ciutat Nacional de l'Òmnium Cultural, perquè per nosaltres és casa nostra, estem a casa nostra, i tant de bo que a hores d'ara estem a casa nostra i continuem aquí sempre i sempre, perquè de fet els nostres estatuts de l'associació és la nostra seu social, la seu de l'Òmnium Cultural, la seu nacional on estem ara reunits. Jo et prego només, estimat Manel, que perquè n'hi hagi després un col·loqui fluid, et prego, perquè tenim el tema de la disponibilitat de la sala, que a 3:45 s'ha de tancar, o 2-3:45, a la qual cosa jo et prego que fos 3/4 d'hora de conferència, és a dir, fins 1:45, i a partir d'aquest moment, i la resta que sigui curt. Moltes gràcies a tots. Bueno, doncs anirem de cara al gra. Bueno, vull posar una miqueta de fil a l'agulla que sapigueu els antecedents. El nom és l'Ampolleta Catalana, l'exponent del Nou Món, i és que la navegació vestima sense ampolleta no es pot fer. O sigui que fa 40 anys escaig que estic buscant la catalanitat de l'ampolleta i fa
4 anys vaig fer un article a la Viquipèdia catalana i me'l van fer esborrar perquè van dir que no existia, no? Bueno, això, us poso aquesta frase de l'Orwell, que sempre és molt maca i tal, però anem ja cap endavant. I aquest és el problema, que em vaig trobar amb un atzucac que no em deixaven fer l'article de l'ampolleta perquè no existia en el diccionari del Termcat i del DIEC. En principi, si miràveu el DIEC fa 4 anys, deia ampolleta, petita ampolla per posar petits líquids en la farmaciola o en la cuina, per posar allò de pot petit i a la bona confitura, doncs es guardaven petites coses amb una ampolleta, però l'ampolleta per sentit de navegació no me l'acceptaven. Ho vaig buscar i en l'Alcover Moll hi havia una prèvia de 1414 que parlava d'una ampolleta d'hores per navegar. Va ser l'única que vaig trobar. Les altres 50 les he trobat el Miquel Lladó. Us he posat en Miquel, que l'agraeixo aquí perquè ell és el que ha fet una recerca d'una ampolleta catalana pintada sobre paper de fa 4 anys. Ell l'ha posat en fil parlant, en documentació sobre el tema, ha trobat la documentació més antiga el 1290. O sigui, era lògic que l'ampolleta hagués de ser catalana, però en el castellà no apareix fins al diari de Colom. Colom el 1492 diu que ja havien passat 3 ampolletes. L'ampolleta és això, o sigui, és un rellotge de sorra de mitja hora i amb això es feien les guàrdies en els barcos, i al migdia veien el moment que el barco arribava al sol en el zènit, giraven l'ampolleta i hi havia un patge que cada mitja hora li donava la volta i cada 8 ampolletes era una guàrdia perquè eren les guàrdies de 4 hores, no? O sigui, era l'única forma que hi va haver-hi des del segle XIII fins al segle XVIII per calcular el temps a bord d'un vaixell. Però després hi arribarem quan arribem a la navegació per estima. Aquí he posat la carta de van enviar els del Termcat quan van acceptar el terme ampolleta i ho poso doncs perquè m'agrada. Llavors, el tema és la pregunta que es va presentar a Miquel Llaurador és, aviam, tu dius que l'ampolleta és catalana, però per què és catalana? Perquè el nom és català o perquè tot el que hi ha al voltant de l'ampolleta és català? I llavors va començar a investigar i tothom deia que les ampolletes eren venecianes, el vidre venecià, que és fabulós i tal. I s'ho va estar mirant i ha trobat que no hi ha tant d'italià com hi ha molt més de català en l'entorn del vidre medieval. O sigui que és una cosa que... Ara no tocarem això. Aquí el que explico és això, no? Que en les relacions atlàntiques es fan servir taules, es fan servir instruments de navegació, això passa a la meva primera conferència, però hi ha sempre un comú denominador que és la navegació per estima que acabes fent és amb una mesura de temps. I aquesta mesura de temps demostrarem que els catalans tenien tota la tecnologia per poder-les fabricar. Durant més de 300 anys vam ser potser els únics que les fabricaven. Eren tan paraules aquestes ampolletes que els reis se les regalaven entre si. Vull dir, era una cosa que un rei li regalava al rei de França, sabeu aquell famós atles català, l'atles de Cresques? Amb l'atles de Cresques, el Joan d'Aragó, Joan el Caçador, li va regalar una ampolleta al rei de França. I el rei de França, quan es mor, la deixa en herència, la deixa com una cosa preuada, perquè els francesos no podien fer ampolletes. O sigui, per fer ampolletes, bueno, les farien els francesos, però els que avui dia són francesos, tota la part de la Catalunya Nord, que ara s'han incorporat a França, no? Bé, això faig un petit d'allò, un petit apunt. Què voleu? Més que una ampolleta, més català que una ampolleta, que són 2 brocs de porró ajuntats pel mig amb un tubo de coure al mig i un plat de sorra. O sigui, nosaltres seguim prenent el porró, coneixeu algú més que digui porró, que no serien els catalans? Doncs els que saben fer porrons saben fer ampolletes. Aquest és el concepte, no? Anem més endavant. Llavors, aviam, ell ha aconseguit, el Miquel ha trobat que tenim el vidre gràcies a l'astrologia i a l'alquímia. Algú m'ha dit que no podem esmentar l'alquímia perquè és una cosa esotèrica i que s'ha de portar d'amagat, que no queda massa científic. I llavors vaig fer un article a la Viquipèdia que era la relació d'astrologia i alquímia. I em va sortir, sabeu qui em va sortir? Qui és un científic impressionant del segle XVII, al canvi del XVII al XVIII, és Isaac Newton.
Isaac Newton, el que ens ha fet les seves 3 lleis, o la llei de gravitació universal, o sigui, més científic que ell no pot ser, no? Doncs era alquimista, o sigui, els seus deixebles van destapar tota la seva obra alquímica. El que passa que no la va publicar perquè ja en aquella època donava una miqueta de mal nom. Sí, bueno, no ho sé. Ha separat aquesta segona mica, vale. O sigui, vaig fer aquest article que explica la interacció de l'alquímia amb l'astrologia. L'astrologia va passar a convertir-se en astronomia en un moment donat i l'alquímia va passar a convertir-se en química, no? Però en un moment donat, als segles XII, XIII i XIV, tot això està tan barrejat que, a veure, el màxim responsable de la història de la ciència, bueno, jo l'admiro, que és el López Piñeiro, és un metge de València, i aquest metge de València, estudiant la història de la medicina, va arribar a estudiar la història de la ciència, de la tècnica de Leonardo, de tota aquesta colla, perquè és que no es pot separar. No es pot separar perquè en aquell moment, bueno, aquí he posat un exemple, el sol governava el sol, la lluna la plata, cada metall tenia un astre, i les fórmules que s'han trobat en CDC estan totes parlant de la lluna, coses de la lluna, no parla mai d'un nom d'un metall, sinó del planeta que li pertoca. O sigui, no es pot separar alquímia d'astrologia a l'edat mitjana. I la gent que portava això, doncs mira, era aquesta figura, la figura de l'Homo Universalis, que, graciosament, els més importants Homo Universalis que jo per mi l'Homo Universalis per antonomàsia és Ramon Llull. O sigui, aquests mestres de la ciència que tenien la ciència alquímica, la ciència astrològica, la ciència filosòfica, o sigui, ho tenien tot en una sola persona, i aquesta figura és la figura de l'Homo Universalis. N'hi ha un centenar, potser. He posat els més importants, començant amb Aristòtil, Avicena, Farabi, i el que és important que veieu que hi ha Ramon Llull, Arnau de Vilanova, i jo hi he afegit en Guillem Sadasser. Guillem Sadasser és el que va permetre que els vidriers catalans poguessin fer un vidre com això, el vidre de plom. El vidre de plom, en Miquel em va dir, busca, vaig comprar els facsímils de l'obra del Sadasser, i busca si n'hi ha algun que tingui plom en la fórmula. I una de les 20 fórmules tenia plom. Per tant, el 1360 escaig, amb les fórmules del manuscrit de Guillem Sadasser, es podia fer vidre de plom a Catalunya. Acaben en descàs, i el Newton, que és el que crida més l'atenció que Newton fos astròleg i alquímic. És una cosa que està demostrat, hi ha tota la documentació, i hi ha una publicació de l'any 1945 en totes les obres d'alquímia de Newton. Bé, aquí aniré esmentant uns quants dels homos universalis que tenim a Catalunya. En Ramon Llull, evidentment, que és el més gran, té tractats d'astronomia, tractats de medicina, tractats de tot. Però Llull ja no vinc aquí a estudiar, només l'esmento, no? Després n'hi ha un que és a Barcelona, que ja vaig comentar l'altra vegada, que aquest està bastant especialitzat era jueu. Teniu en compte que hi ha molts jueus que estan barrejats dintre d'aquest entorn. Controlen les arts renegades, controlen la sabidoria, són els que saben fer mapes a Mallorca, són els que saben fer brúixoles. La gran Cresques era brúixoler, feia astrolabis, brúixoles, i en algun moment algú li havia de fer ampolletes, perquè això és un fet, no? L'Opidus Barquinolensis és de tenir en compte que la nostra escola de traductors de Toledo és molt abans que l'escola de traductors de Toledo, és l'escola de traductors de Ripoll. I a Ripoll s'hi crea un personatge que és molt important, que és el Guerrer d'Orlac. El Guerrer d'Orlac, en un moment determinat, escriu en un monjo de Ripoll i diu: envieu-me el llibre de l'Opidus Barquinolensis. Aquest llibre de l'Opidus Barquinolensis és el manuscrit 225, que parla d'un rellotge mecànic d'aigua. Aquí algun dia m'haig de barallar amb tots els científics que ens tractaran el tema, perquè no estic d'acord amb ells, però és aquest manuscrit 225 de Ripoll de l'Opidus Barquinolensis. L'Opidus Barquinolensis fa, heu sentit parlar dels astrolabis, que ens els van portar els moros, els àrabs, els sarraïns, però n'hi ha un, el més antic del món, que vas conèixer a través d'un amic teu, que és en Martí Vergés. Diu: vine, que ens han portat a l'Acadèmia de Ciències de Barcelona l'astrolabi més antic que té les xifres carolíngies,
i està fet per la latitud de Barcelona. O sigui, això s'ho volien quedar a París, ens l'han robat, però quan les taules de latitud estan posades a Barcelona, que és 41,6, no ho poden canviar, diu això és Barcelona. O sigui, al final això s'ha atribuït a Lopitos Bardinarensis. L'altre és el quadrant, que és el que feia servir Colom per mesurar l'alçada de la polar de nit. Aquesta alçada de la polar es posa una plomada aquí al mig i dividir aquest quadrant en 90 graus és molt fàcil. I de molt antic, de l'època de Ptolemeu, de l'època dels grecs, ja es dividia la circumferència en 360 graus al dia en 24 hores. Tot això ve de l'època dels grecs. Possiblement d'abans. El sexagesimal em sembla que és de la cultura de l'Àsia Menor i de tot el Maghreb. Però els que ens ho van portar els àrabs, que ho havien agafat dels bizantins, dels grecs, en fi, no? Les teles millar, quan es volia plasmar, aquí en Miquel acaba d'explicar un cas sobre una esfera, doncs per posar les coses sobre l'esfera es feia servir una esfera admiral, i pensem que això era al segle XV, ja hi havia esferes admirals i possiblement abans. O sigui, això que la Terra no era rodona, que el Colom ho va demostrar, és una miqueta fal·làcia, no? I aquest l'he posat aquí perquè el vaig trobar, és de la corte d'Alfonso X el Sabio, però és l'astrolabi que va fer servir Galileu per fer un astrolabi el doble de 10 vegades més gros, que està en el Museu de la Ciència de Florència. El vaig veure i el vaig tenir a internet i us l'he posat només perquè sapigueu que aquesta ciència va... La meva teoria és que la ciència va venir amb els àrabs, va venir a Espanya i de la península ibèrica va passar a la resta d'Europa. O sigui, som el bressol de la ciència europea. La mare de Jacob doncs, està feta per un jueu de Banyuls. O sigui, això encara també es feia servir a l'època, van fer servir els portuguesos, van fer servir Colom, i es basa en la teoria del sinus i el cosinus. Has de mirar l'astre que vingui per la hipotenusa i en la base tens el sinus i el cosinus, es poden calcular angles d'aquesta manera. Això ja es feia al segle XV perfectament, no? Però el cerimoniós és un rei que és el pare, o em sembla que és l'avi de Joan Caçador, que és el que està més involucrat amb les ampolletes, el nostre Joan Caçador, i és el que va obligar que hi haguessin cartes de navegar en els vaixells, encara que Miquel diu que hi ha un malentès amb això, les brúixoles i les ampolletes. Les ampolletes no s'esmenten mai, però és que són coses condició sine qua non, o sigui, no es pot navegar sense ampolleta, i no sempre s'esmenta l'ampolleta. Ja dic, en castellà, hi ha unes taules que queden amagades durant 300 anys, les troben al segle XX, les troba un tal Steinschneider i li donen al Rico Sinopas, que és l'expert de Madrid, perquè digui el que és. Diu, esto és un epígrafe de les tables alfonsíes. I al final aquest va trobar 4 manuscrits més, en hebreu i en català, i no eren unes epígrafes de les tables alfonsíes, sinó unes tables fetes per al cerimoniós. Aquestes taules, la meva teoria, i més o menys l'he pogut demostrar, és que les taules que va fer servir Colom, les taules de l'Anzacut, per anar a Amèrica, estaven tretes d'aquestes taules. Me les vaig comprar un facsímil de les taules de Zacut i en la introducció diu: soc fill de gent del sud de França i els meus mestres són tots els que van fer, tots aquests, el Jacob Corsino, el del Masses Planes, mestre Pere Gilbert i el Profati Rodeo. El Profati Rodeo era de Sevilla, una cosa així, però era un jueu que es connectava amb els altres jueus del sud de França, que són els que va agafar per als cerimoniós per fer aquestes taules, que són molt millors que les taules alfonsíes més famoses i més conegudes. Les taules alfonsíes estan plegades d'errors, perquè estan fetes traduïdes a partir de les taules de Fargani, i les taules de les cerimoniós estan fetes a Barcelona i són totes de nova planta, la vi i la tarafa, no? L'Anzacut reconeix això, que és una família migrada del sud de França, viu per Castella en algun lloc, al final el van perseguint i passa a Portugal, però diu que els seus mestres són tots aquests, Jacob David Benlloc Dodge, Bonjorno Bon Dia, David Ben Gerson de Banyuls, i són tot astrònoms catalans de la Catalunya Nord. Aquí ho poso només com... Jo des que vaig fer per universitari vaig veure allà tots els professors que vaig tenir, els vaig dir que es podia calcular la longitud sense tenir un rellotge. El que el pare Batlló em va dir, potser sí i tal. Després me'n vaig anar a l'Acadèmia Febrer i el director de l'Observatori Fabra, el doctor Febrer, em va dir, és impossible, si no tens un rellotge no pots calcular la longitud. I m'ho va dir gent de Bull, que és un savi. Teníem 2 astrofísics a Bull, els coneixeu els que són de Bull, no?
i un és tan maco i tan savi que jo, però bueno, m'ho van negar tots dos, el que sortia a TV3 com a 3 i l'Astrònom, aquell era de Bull, era de Bull Sistemes, i l'altre que era el nostre de mestre, savi, i no dic els noms, però m'ho van negar tots dos, i al cap de 3 mesos em ve el savi, em diu: nano, tenies tota la raó, hi ha un sistema per calcular la longitud sense tenir rellotge. O sigui, i això que m'ho digui un savi com ell, l'altre encara no m'ho he dit mai, i la veritat segueix sent la mateixa, però el sistema aquest és aquest, i aquest sistema curiosament el va patentar amb tota una sèrie d'astrònoms, Halley, Newton, tots els que des que es crea el Board of Longitudes el 1713-14, tots intenten fer un sistema per fer unes taules lunars per poder aconseguir la longitud mitjançant l'angle de la Lluna amb el Sol o amb altres estrelles. I li donen el premi a un home que avui dia seria alemany, però sembla que era prussià, Göttingen, en aquella època, el 1750, devia ser tal Tobias Meyer, però el que perfecciona aquestes taules és José Mendoza y Ríos, és un capità de l'Armada Espanyola, capità de navío, i els anglesos li compren, deserta, es dona de baixa de l'exèrcit espanyol, i això ho he discutit amb un soci del Col·lectiu d'Arenys, que és el Martínez Hidalgo. Dice: se suicidó porque tenía un error en un logaritmo. Jo crec que els serveis secrets del CNI de l'època van anar a Anglaterra i se'l van carregar perquè havia donat una sapiència impressionant. Teniu en compte que les taules del Tobias Meyer tenien que fer 30 càlculs a l'hora per calcular la longitud, i ell va agafar una cosa, per dir-ho d'alguna forma, va fer un comú denominador d'una sèrie de factors, i en comptes de fer 30 operacions va crear una cosa que es diu Haber-Sein, i amb el Haber-Sein s'havien de fer només 7 operacions per calcular la longitud, i això li van comprar Hi ha una cosa molt curiosa, perquè hi ha una carta que me la va ensenyar Martínez Hidalgo a la seva secretaria i diu: oye, dice, me han dado 5 computadores más y vamos a hacer las tablas con más cifras de las que tenemos. Y tenían computadores en el siglo XVIII, Eren humans que sabien computar amb 2.000 decimals i els deien computers. Això és una cosa que em va fer molta gràcia. Bé, aquí, com que al final arribarem en un viatge de la volta al món, el Tractat d'Alcàsser és el que limita la possessió d'Espanya a Portugal en sentit horitzontal, i el Tractat de Tordesillas, que és el que limita les rules intercètera i tal, converteix la línia horitzontal en una línia vertical. Us dibuixo aquí. Sapigueu que a través de Coriolis els corrents que es formen a l'Atlàntic tenen una forma circular. El corrent del Golf és el que coneixeu tots, és el de tornada, però el que no coneixia tothom era el corrent d'anada que s'agafa a les illes de Cap Verd. Aquests corrents, això ho va fer-ho en Colom, va ser el seu gran descobriment, va trobar l'autopista per anar a Amèrica, que és des de les illes de Cap Verd, i l'autopista de tornada, que és el corrent del Golf. Això serà molt important, per que tot això a base d'ampolleta. Sense ampolleta no ho podia fer, ho repeteixo. Aquí he explicat una miqueta de coses, però és el mateix. Al final, en un moment determinat, les illes que estan per sota del tròpic de Càncer, que és el paral·lel de la Gomera, pertanyien a Portugal. Llavors, tots els cartògrafs dibuixen aquestes illes que estan, evidentment, per sota, les dibuixen per sobre perquè si no pertanyien a Portugal. És una trampa que van fer en aquella època. Hi ha una sèrie d'històrics catalans amb la longitud: Jaume Fredelans, Martí Corrés, Pere Medina, Ferran Colom va provar un sistema amb rellotges en aquella època, i Jaume Joan Ferrer se'n va anar amb un sistema de taules lunars a calcular la longitud de Mèxic i la longitud de Manila. La longitud de Manila és molt important perquè la línia que s'acorda a 1494 de Tordesillas, 360 leguas al oeste de las islas de Cabo Verde, quan es dona la volta al món, és aquesta línia verda. Aquesta línia verda parteix Austràlia i Nova Guinea per la meitat. I les illes importants, les que fan tots els viatges als descobridors, són les illes Moluques. Les moluquenyes que teníem Arenys, doncs aquestes Moluques eren la riquesa, on hi havia el clau, tota l'especieria que permetia conservar els aliments i que s'havia portat a través de la ruta de la seda i la ruta de les espècies, i que en el moment que cau Constantinoble amb els turcs s'han de buscar rutes alternatives. O sigui, ja sabeu, la ruta dels portuguesos és a través del Cap de Bona Esperança, i la ruta nostra és a partir de l'estret de Magallanes, en un moment determinat que Magallanes va fer aquest viatge. Jo vaig voler mesurar la milla, us ho poso una miqueta, i em vaig basar en un mapa de Felip V en què està
preferit respecte al Meridià de Tenerife la línia de Tordesillas. Ho vaig calcular i em va donar doncs, que la milla que es feia servir en aquesta mesura de les 300 tantes llegües és una milla catalana de 4 milles en una llegua. I vaig fer el mateix càlcul en el Tractat de Saragossa, que se'ls dona la línia del Marunco, la línia que parteix Austràlia i Nova Guinea per la meitat, i em va donar sensiblement els mateixos valors. O sigui que els cosmògrafs que van calcular la línia de Tordesillas per l'altre costat, per al costat de Filipines, que Filipines de fet estaven al costat portuguès i els van enganyar, i el Tractat de Saragossa li van pagar 50.000 ducats d'or als portuguesos. De fet és la dot que li donen a la princesa que es casa en Carles I. Aquí hi ha els càlculs i veurem que tot dona molt, la milla legua és de 6.711 i és molt a prop del valor que tenia la llengua catalana, que segons el Nordestion diu que és la llengua en què es fa el mapa primer. Sabeu que hi ha el malalt número 1 de Sida, el malalt número 1 d'Ébola, el malalt número 1 de... Doncs hi ha el malalt número 1 de portolans. Hi ha un portolan primer que tots els altres s'han copiat d'aquest portolan. I en Nordenskiöld, que és el que va estudiar més el tema, va dir la milla que hi ha aquí és la milla catalana. Miquel Llaurador Dixit. La navegació per estimar. O sigui, això és aquesta fórmula que és molt fàcil. Les milles és igual a la velocitat per el temps d'ampolleta. Si saps la velocitat, el rumb de la nau i el temps que navegues en aquest rumb, et saps posicionar en un mapa. Però fa falta alguna cosa que et mesuri el temps. La velocitat s'arriba a aproximar, parlem un altre dia, en diferents instruments, hi ha la corredora, hi ha diferents coses, no? O sigui, la frase que vull que us quedi clara és que sense ampolleta l'estima és molt difícil que sigui precisa, per no dir impossible. Per tant, aquesta ampolleta que fa servir Colom, d'on te la treu? Aquí està el tema. L'ampolleta que fa servir Magallà és que n'agafa 18 a Barcelona i fa el viatge de la volta al món amb 18 ampolletes, d'on te les treu? Si surt de Barcelona, em sembla que queda bastant clar, no? La química catalana i el vidre. Bueno, doncs aquí el senyor Miquel Llaurador va dir, escolta, he trobat els llibres que fan servir els vidriers italians i hi ha un manuscrit que es diu Seda China, que està traduït, ho posa en el pròleg, diu tradotto de la Seda China de Guillermo Seda Carmine de Perpinyà, i tenen els nassos, tenen l'honestitat de dir-ho, perquè hi ha altra gent que no ho diu, vull dir, això és molt important. I hi ha aquest llibre, després hi ha un altre tractat que s'imprimeix ja amb el 1494 escacs, que es diu Arte Vetraria. Arte Vetraria, aquest de l'expert és en Miquel, diu, no, és molt curiós perquè diu, si volem fer, us diré una cosa que les dones potser ho sabeu, a veure, qui sap el que vol dir colada? Sabeu d'on ve la paraula colada? De colar alguna cosa, no? Doncs s'agafaven cendres, es posaven en un sedàs, es colaven amb aigua i l'aigua que sortia sota era la sosa que es feia servir des del neolític per netejar la roba. O sigui, per això es diu colada. Però és que això mateix és el que es fa servir per fer el vidre. Per fer el vidre es fan servir també aquestes herbes, l'únic que en lloc de cremar-les i no escrutar-les es posen en un forn, en sílice, en sorra, i s'arriba a fer, quan arribes a 800, 900, 1.000 graus, arribes a fer el vidre de més o menys qualitat. I l'herba, la qualitat de l'herba, dona la qualitat del vidre. Llavors, a l'Arte Vetraria, si voleu fer bon vidre, heu de comprar la soda d'Espanya. I la soda d'Espanya, segons el Miquel Llaurador, que ho coneix molt bé, és la barrella, que és una planta que neix des de Múrcia fins a Portvendres o a Montpeller, o sigui, tot el litoral català. Els italians ens compraven la barrella per poder fer bon vidre, fins i tot els de Morano. Hi ha més coses en aquest tema. De fet, el que ja ens ha de ser, si els italians tenen aquest llibre, nosaltres també l'hem de tenir, però com que ens roben tots els documents, al final hem trobat una noia que es diu Pascal Barthélemy, que ha fet la col·lecció de tots els llibres manuscrits del Sardacer. N'ha trobat 7 en el món. Però curiosament un d'ells no l'atribueixen a Guillem Sardacer. Bueno, això ve una miqueta. Només dir-vos que Felip Perdell, quan arriba a Barcelona, fa flatar una galera, la fa anar a Mataró a veure el forn de vidre de Mataró, perquè era un forn de vidre d'una qualitat excepcional que ja n'havia sentit parlar als Països Baixos. I aquest forn de vidre de Mataró, pobret, on part? Doncs Felip II va anar, Felip el Vell va anar a veure'l. O sigui, això té nassos, no? Felip V, quan va fer el mejor cristal del mundo i crea la fàbrica de cristales de la Granja. Sabeu qui agafa per fer el fundador de la fàbrica de cristals de la Granja? Un senyor que es diu Ventura Cid. Ventura Cid, un català, un tècnic català de vidre que sabia que anava. O sigui, Guillem Sardacer, en un moment determinat, crea des de Perpinyà, el Palau del Vidre,
vidreres. I quantes vallvidreres coneixeu? La vallvidrera d'Arenys, la vallvidrera... Tots els llocs on hi ha forns de vidre tenen la vallvidrera on treien les herbes per poder fer aquest vidre. I és una tradició catalana bestial. O sigui que, com diu en Miquel, tenim el per què l'ampolleta rep un nom català. Perquè les ampolletes les feien a Catalunya. Vull dir, això és una cosa molt important. Va ser de Xina. És una traducció d'un manuscrit original del llatí del Guillem de per a la Legend de Murano, i que fan servir unes fórmules catalanes a Itàlia per fer el vidre. Vull dir, tot el que sigui això demostrat, o sigui, no, està escrit en el manuscrit. L'Arte Vetrària és un llibre que us he comentat, que està imprès, agafa fórmules del CDC i altres coses, i sobretot recomana la barrella d'Espanya, que això és molt important. La Guillem CDC, d'aquí el Miquel em va trobar una dada, que s'educa a Barcelona. I s'educa en un estudi. Això és un altre article veu que he fet, que resulta que la versió oficial, després de que Felip V esborrés totes les universitats catalanes del mapa, les engega a fer punyetes i han desaparegut totes. I, home, sí, en Catalunya tenéis un estudi de 1451, i resulta que a Palència i a Salamanca el tenen des de 1209 i 1210. Però és que a Montpeller Jaume I crea un estudi, si que en petit dona firma l'ordre, perquè es va fundar la Universitat de Montpeller, famosa en el món entero, el 1216 o 1217. O sigui, Jaume I es dedicava a muntar universitats a Montpeller i no a Barcelona. O sigui, jo vaig anar escarbant i he trobat que tenim estudioms episcopals, cardenalicis, del tipus que vulgueu. Un d'ells me'l va donar el Leandre amb una documentació que té dels franciscans a Catalunya, que el rei de França va venir, el fill del rei de França va venir a estudiar a Barcelona en el convent de Sant Francesc. El convent de Sant Francesc ens el tiren a terra amb el d'allò de Mendizábal, i tenim la Capitania General i el Palau de l'Entamendi. Però allà hi havia el convent dels franciscans on el rei de França enviava el seu fill a estudiar. I això està documentat. L'altre, imagineu-se, qui és el patró dels advocats? Sant Raimundo de Peñafuerte. Allà, totes les lleis de les partides d'Alfonso de Dimosavio, que era el gendre de Jaume I, agafen el seu legislador i les copia totes. Són lleis copiades de Sant Raimon de Penyafort, i el papa ho sabia, perquè quan ha d'agafar un patró, si Alfons de Gelsavi tingués el gran legislador, l'havia posat en vent de patró dels advocats, i si posa Sant Raimon de Penyafort és perquè era el savi de l'entorn de lleis, i això qualsevol advocat ho sap. O sigui que Sant Raimon de Penyafort ensenyava. On estava Sant Raimon de Penyafort? En el convent de Santa Caterina. Avui dia venen carn i peix en les taules on estudiaven a l'estudi de Sant Raimon de Penyafort. Això és una vergonya, és una indecència, s'hauria de tornar a recuperar. El convent de Sant Francesc és la primera universitat de Barcelona, feta per el Berenguer de Palou, li dona el terreny a Sant Francesc d'Assís, ho construeix amb les seves pròpies mans, i en allà s'ensenya des del 1220 escaig. I el 1220 escaig, Sant Raimon de Penyafort estava donant classes en el convent de Santa Caterina. I hi ha els més il·lustrats dominics del món han estudiat en el convent de Santa Caterina. Doncs ara en trobem un altre, que l'ha trobat el Miquel la setmana passada, a l'Estúdium dels Carmelites de Barcelona. L'Estúdium dels Carmelites de Barcelona, aquest gran Guillem CDC, que és un homo universalis, estudia a Barcelona, no estudia a Perpinyà. Per tant, hi havia un estudi de Carmelites, diu, and flourish so much that they start building others, és una escriptora anglesa, i diu, va començar els Carmelites a muntar estudis a tot arreu. I aquests estudis han desaparegut, no existeixen. Després de Felip V ens han esborrat tots els estudis catalans del mapa. Com voleu que tinguem savis, que féssim la tira de coses si la gent no podia estudiar, que era ciència infusa? Això és un principi molt clar, no? Bueno, aquí tenim l'ampolleta, aquí arribem a l'ampolleta. Aquesta és una més antiga i aquesta és una miqueta més moderna del segle XIX. Aquí el Nico Verder em va dir, escolta, d'ampolletes ja en tenien els egipcis, o sigui que no parlis de que és una cosa catalana. I no, si no parlem de que sigui una cosa catalana, o sigui, aquí es tracta de si, amb un vidre blanc, de plom, de suficient qualitat, per veure-les al mar, perquè això, si és un vidre verd i tal, quan giren la sorra no veus si baixa sorra o no baixa sorra. Per tenir un vidre prou clar, hem de tenir una fórmula per fer-ho. La tenim de la seda xina i dels 7 manuscrits de Guillem CDC. O sigui, això ha quedat claríssim. I llavors, la versió oficial de la primera ampolleta registrada és aquest. A la Borsa de Lorenzetti pinta a Siena, el 1340, un quadre que és l'Alegoria del Buon Governo, la Sala Capitana del Popolo de Siena. I
posa les 4 virtuts que han de tenir els governants i són la fortaleza, templança, aquelles 4 virtuts que sabeu. I la temperança li posen una ampolleta per reposar. Diu, nosaltres vam inventar l'ampolleta perquè tenim l'ampolleta més antiga del món, tal i tal. Aquí en Miquel Llauradó ve aquí per desmentir-los perquè ha trobat una investigació d'un senyor que es diu Winkelmann, que al segle XVII es va descobrir un sarcòfag romà de l'època de l'emperador Adrià que representa el casament un de les cares, representa el casament de Peleus. Està tallat per la meitat, hauria de ser més llarg, però si no, no m'hi cabia, que és el casament de Peleus i Tetis. Està datat al 350 després de Crist, i aquí podeu veure, l'he ampliat una miqueta perquè es vegi millor, que hi ha un rellotge de sorra. O sigui que els romans ja tenien rellotge de sorra, o sigui, els romans i els grecs, però almenys això és una documentació que podem explicar que hi havia hi ha algú que diu que això és una calipsida, perquè no saben si dintre el que hi havia era sorra o aigua. Si és aigua és una calipsida, si és sorra és un... De fet, en italià es diu clepsidra d'arena, el rellotge de sorra, o sigui que... Però tenim una data 350 abans de Crist, després de Crist, el de Siena de 1340, i llavors quan vaig fer l'article de la Wikipedia, vaig fer les 3 Wikipèdies, la catalana, la castellana i anglesa, i fet jo l'article de l'ampolleta, i vaig trobar que hi havia un senyor, bueno no, això no sé per què l'he posat aquí, sí, perquè és anterior, no? Però el primer es ven de l'ampolleta. El que hi havia a internet i que el vaig posar jo és un tal Thomas Stetcheman que se'n va a Flandes i compra 12 ampolletes i veu el pres que horologes of the same time, d'insecte i tal, i és del regnat d'Enric III d'Anglaterra. Això seria escàs l'any 1345, o sigui que és més o menys la mateixa època de l'ampolleta de Siena. El 1380, l'inventari de béns de Carles V de França, quan va morir, deixa això i té un gran horloge de merda, de gran de fiola, plen de salon, de gran de bois d'arxat. I el vaig posar a internet aquesta... I llavors, al cap d'un temps, quan em ve, diu, escolta, diu, és que el príncep Joan d'Aragó li havia regalat una ampolleta al rei de França. Dic, bueno, doncs, i vaig trobar un lloc, ara no l'he tornat a trobar, que posava Cadeau di Prince Joan d'Aragó. O sigui que, imagina si els francesos, que són la rehòstia, han de demanar que els hi facin un present d'una ampolleta des del regne de Catalunya, que és on hi havia els vidrers, vull dir, és bestial. O sigui, torna a reafirmar el perquè Colom, de fet reafirma la catalanitat de Colom. Si Colom tenia una ampolleta i és el que l'introdueix a Castella, i l'ampolleta la tenim a Catalunya per tort i a dret, doncs ens fa més... Llavors en Miquel va trobar una referència de l'Antoni de Capmany a les qüestions crítiques que diu, hi ha la galeria Santa Maria el 1290 que diu que té una bòixola i unes hores de navegar. O sigui que aquesta seria la referència més antiga d'una ampolleta i d'una ampolleta d'ús nàutic. O sigui, és el primer esment que tenim i està fet a les qüestions crítiques està tret dels manuscrits de la Corona d'Aragó, Capmany. Llavors el 1345 hi havia aquest de l'anglès, el 1380 el de França, però que en el fons és catalana, i llavors arribem en Colom, que és el que es tractava, no? Quan fa servir en Colom el primer esment de l'ampolleta en castellà? És en Colom, jueves 13 de diciembre, tomó aire almirante de que horas de día de noche, y allá que pasaron 20 ampolletas que son de media hora, que él dice, aunque dice que pueden haber un defecto, que no la vuelven presto o que deja pasar algo, entens? Aquí és el que es diu rizar l'ampolleta, no sé, té un nom especial quan es gira abans d'hora o se li donen cops perquè venia una miqueta. Jueves 17 la progresó, calmós el viento i andaria 14 ampolletes. O sigui, fan servir l'estima de la que us he parlat. Es navega per ampolletes. O sigui, Colom no hauria arribat a Amèrica si no hagués tingut una ampolleta. I Magallanes, no, ja us dic que no és Magallanes, ja veurem qui la va donar. O sigui, Magallanes no hauria pogut donar la volta al món si no hagués tingut ampolletes. I com que sabia que es feien malament, va agafar 18 de Barcelona. O sigui, pensem que és de Barcelona. El Navarrete diu que són venecianes, però em sembla que estem demostrant bastant abastament que aquí a Catalunya sabien fer ampolletes, no? Llavors, vine estic de Nero, bueno, totes les... Hi ha 20 mencions a l'ampolleta per part de Colom, la tira. Ja que de Ferran passa a un altre sistema i en el Reis Català ens envia un sistema perquè es calculi la línia de Tordesillas d'una forma GFE. I llavors, arribem a Barcelona, el 1519, totes les encomiendes hechas a Magallanes estaven firmades en Valladolid. El senyor
Daniel Ibáñez em va donar la seva bíblia, que és el Fòrum d'Aguilera. Diu, mira el 22 de març on estava Carles V. Y Carles V el 22 de març estava en Barcelona. I el 19 d'abril estava en Barcelona. I vaig anar buscant, en Miquel es posa a buscar per internet i va trobar el que vindrà a la pàgina següent, però jo vaig arribar a trobar en el Hackney Society la encomienda de Magallanes signada a Barcelona, que en Navarrete la suprimeix del mapa. Però la nau Trinitat, una de les 4 naus que van a la Volta del Món, la capturen els portuguesos i se l'emporten, la fan presonera a la Torre del Tombo. Hi ha tota la documentació d'aquesta nau i hi ha la encomienda signada a Barcelona. Per tant, i en Pigafetta en el seu diari diu «Denunciamos de Barcelona perquè la seva majestat imperial era a Barcelona». I aquí arribem al senyor Albó. A Magallanes, juntament amb les tripulacions, va embarcar 18 empleats de Barcelona. Hi ha 2 capitans de vaixell, el Mauricio Obregón, que m'ha costat trobar el nom perquè l'havien perdut, això ho va trobar el Miquel l'any passat, i l'Andrés Rosenda. Són 2 tios que volen fer la volta al món que va fer Magallanes i Elcano, no? I troben l'únic que hi ha per... Els espanyols han pogut anar a les Filipines gràcies al derrotero de Francisco Albo de Rodas, griego de Rodas. I aquí ens han fotut una, diu, aquest tio es mira tot el facsímil, bueno, jo tinc el tinc copiat de la colombina, m'ha donat tot el facsímil d'allò, i està ple de catalanades per un tubo. Entra, a veure, digue'm allò que diu que és molt... Entra en una oberta, fa servir la I llatina per tot arreu, catalanades per tot arreu. I aquests 2 capitans que han donat la volta al món, un és el Mauricio Obregón, que aquest va néixer, o de molt petit va estar aquí perquè era fill del cònsol de Colòmbia, vivia a les Rambles i tal, no? I coneixia el català. I l'altre és el Rosfelder, que és un oficial, un capità de la marina de guerra francesa, que està a Algèria, estan a l'OAS, volen matar en De Gaulle, no poden, llavors fugen i es refugien a Espanya. Franco els hi dona, jo he conegut molts tios de l'OAS a Madrid, perquè estava a Catalunya, va aprendre el català i quan va fer la volta al món del Magallanes al Delta de Dalbo, aquest tio mira el onomasticon del Coromines i Roses, tota l'edat mitjana, que es diu Sant Pere de Roda, doncs ho van fundar els grecs i Rodes a Catalunya eren Roses. Roses durant tota l'edat mitjana s'ha dit Rodes, o sigui que hi ha uns 15 mariners en l'expedició de Magallanes que posa griegos de Rodes i són catalans de Roses. He dit. No queda res més, ja només aquí la tornada, que veieu la nau del Magallanes que torna al Cabo de Buena Esperança i hi ha una bandera catalana, però ja està tot dit. Heu quedat convençuts de que la polleta és catalana? L'ampolleta és imprescindible per una navegació. Per l'estima és imprescindible. Per l'estima, o sigui, tu pots arribar a estimar la velocitat del barco en diferents formes i tal, i és una de les coses que s'havia de fer. Bueno, no, però els nusos ve al segle XVII, o sigui, estem parlant del segle XV. Però quan tu vols fer alguna cosa has de saber quant temps estàs anant en un rumbo determinat. I això, l'única forma de fer-ho, durant 500 anys, ha sigut l'ampolleta de mitja hora. Però, bueno, això està superdocumentat, no ho dic jo. Sí, és així, l'estima ampolleta, avui dia però en aquella època amb ampolleta. I aquesta ampolleta de 30 segons, en el segle XIX, no us hi he explicat molt no ve el cas, però es va fer una ampolleta de 30 segons que es tirava una fusta per la borda amb uns nusos que estaven separats a una distància determinada i al cap de 30 segons es mirava quants nusos havien passat i això donava la velocitat, per això es medeix amb nusos. Hi ha una altra cosa, vull afegir una cosa, perquè he citat en Guillem d'Urgach. Sí. Aquest Guillem d'Urgach va estudiar... Garbert. Va estudiar... A Vic. No, a Ripoll. El Palau de Vic se la porta a Vic, també. Era monjo de Ripoll, va apuntar a la xifra 0, que es posia a Catalunya, del Monades, i... Bueno, no, la va adoptar, jo diria que la va adoptar, però ja... Si no, però els arts no tenien. Els arts no la va portar aquí, i després, sobre l'alquímia, es veu que ella feia servir, perquè a Roma, a Sant Pau Extramurs, hi ha la seva tomba, de molts papes,
I diu que quan es mor el papa, els ossos de la tomba de Guillem d'Orlhac es remouen. No, sí, tenia... El tenia per un mig bruixot. En Gerbert d'Urlac és un típic homo universalis, o sigui, vull que sabíeu que la majoria d'homos universalis són catalans. Durant 2-3 segles tenim, bueno, que això podria donar camí en Villueny amb el seu Leonardo, que diu que era català, però perquè té tants antecedents que és massa, o sigui, Llàndic Llull, Arnaldo Vilanova, Guillem Sadacer... No, volia només fer una cosa que no ho he explicat abans, i és que els carmelites, perquè Guillem Sadacer és un carmelita, eren ermitanys que estaven al Mont Carmel. Quan lluiten amb els moros, Saladino els fot fora, i llavors sembla ser que és quan volen venir cap aquí. I hi ha un cavaller català, que és l'amo del castell de Peralada, que els hi dona asil en el castell de Peralada. I la primera entrada dels carmelites a Europa és en el castell de Peralada. Hi ha documentació sobre això, però els anglesos no volen que sigui dit perquè diuen que va ser Anglaterra. Llavors, si torneu navegant des de l'Orient Mitjà, sembla que primer us trobeu a Catalunya que no pas a Anglaterra. I aquí hi ha molt de marro, i en Miquel diu que aquesta gent té mala uva. Perquè dels 7 manuscrits de Guillem Sadacer, n'hi ha un que està atribuït a Guillem d'Oca, el de la navalla d'Oca. I llavors aquesta estudiosa francesa diu ha estat superfalsificat, perquè si hi ha 7 manuscrits exactament igual, variacions que els copistes s'equivocaven, però tots posen Guillem Sadacer. Fins i tot la traducció a l'italià posa Guillem Sadacer de Perpinyà, i aquest posa Guillem d'Oca. I llavors surt un tal Thorndike, un Johann Jans Lynn Thorndike, que és el medievalista de la ciència medieval més important dels Estats Units i potser del món a finals del segle XIX. Té un llibre del 1945 escaig, i diu, aquest Guillem Sadacer no existia, se l'han inventat. Diu, aquest és en Rupert Cissa, és en Rogatallada, bueno, tots aquests han anat agafant, perquè esclar, hi havia un manuscrit que era el de Guillem d'Oca, i volia que l'anglès fos el pare de tots aquests Guillem Sadacer. Llavors tenim la sort que en Rubió i Lluc troba un manuscrit a Madrid, en un arxiu de Madrid, que està fet per el Guillem Sadacer, que està transcrivint un llibre per la Universitat de Montpeller, una càrrega que havia fet el seu rei. Ell és l'alquimista, l'home universalis del cerimoniós i dels seus fills, no? Deixa dir això. I diu que es diu Guillem Sadacer i que els manuscrits estan molt mal fets i que els ha de corregir, o sigui, que demostra que el Guillem Sadacer existia. O sigui, però en Thorndike volia que no existia el Guillem Sadacer perquè llavors l'autor de tot això era Guillem d'Oca. I jo el que dic és que potser Guillem d'Oca no és l'autor de la navalla d'Oca. És més lògic que fos en Llull que no pas a l'Oca. Jo volia fer un esment, abans de començar jo volia fer un esment, aprofitant l'evidentesa que el president també Albert Altor. Efectivament, Manel, s'ha de dir també que els que som navegants ho tindreu prou clar, que efectivament amb l'ampolleta doncs sabíeu donar-li la volta, evidentment, i deixant-la llançant per la popa la corredora i després comptant els nusos aproximant la velocitat. Però hi ha un altre paràmetre, que és el que els navegants anomenem l'abatiment, que és el moviment lateral del vaixell, i per tant no és una cosa prou acurada. I el tema de la latitud, per exemple, es va saber molt abans que el tema de la longitud, que fins al descobriment del cronòmetre del John Harrison... Les taules de Mendoza. Sí, però oficialment queda com que els 3 cronòmetres de John Harrison al Regne Unit van ser... Hi ha un llibre excel·lent del Dallas Hogel sobre això, justament. Jo és que soc apassionat d'això, però soc l'únic membre d'aquest país que soc membre de la Scientific Institute Society del Regne Unit, no? I a més soc col·leccionista a nivell personal d'instrument astronòmic científic de navegació del segle XIX cap enrere. Per tant, felicito. I un petit detall només, ja ho dic mal col·loqui. Potser fora dient que expliquessis també que de vegades el contingut de l'ampolleta no sempre és sorra, sinó que és closca d'estrus triturada, per exemple. O plom, hi ha diferents. Hi ha una cosa que no l'he deixat i és molt important, a veure si la trobo, és aquest d'aquí. El senyor Miquel Llaurador ens ha trobat en el 12è del Cristià l'ús documentat de l'ampolleta més antic que hi ha, perquè diu la 12a és que l'alguatzil de casa galea faça obtenir les guaites acostumades de nits i de dies en les galees, que el vaixell és diligent de guardar les hores en popa. Guardar les hores en popa vol dir que tenien una bitàcola on el rellotge el posaven a popa. Diu, i que aquell que la guàrdia per cosia
per guisa que sapíem el temps que passa quan van i quan tornen. O sigui, ens explica el primer ús. Això, el Miquel Llaurador és el que ha fet la troballa, i trobar dintre d'aquest manuscrit, bueno, això és imprès per una lletra quasi inintel·ligible. És la descripció de l'ús de l'ampolleta més antiga. Això és de 1380 escaig, de l'11 del oficial de Ximenis. 1380. Sí, Carles, ha demanat la paraula abans. Bueno, Carles, si voleu, Carles, però després de demanar la paraula ja tenia Ivan. I és la primera vegada que vinc, tot i que tinc molta amistat amb el Capdevila. Aleshores, jo he vist molta informació, massa informació. Jo crec que això una miqueta ens treu l'objectiu. No he entès ben bé l'objectiu. Si volíeu demostrar, o vols demostrar, que l'objecte, és a dir, la tecnologia de l'ampolleta com a eina que mesura el temps... A cada banc d'Arenys. Sí, no sé el que voleu demostrar. Sí, això. Bueno, aviam, he començat amb una pàgina, si veus la pàgina que he començat, ho he dit molt clar, no es pot, durant 500 anys s'ha navegat amb l'ampolleta catalana, amb una ampolleta que els catalans sabien fer, amb les relacions atlàntiques durant més de 500 anys, del 1311, aquest instrument va ser l'ampolleta d'hores de vida transparent català. Durant els 2 primers segles, el tenia el secret del vida transparent de Guillem s'ha de ser, un home universal com Llull, Arnau, eren tan preuades que se les regalaven dels reis, i tenim la documentació que els reis es regalen ampolletes uns als altres. El rei d'Aragó... Vol dir que teníem la tecnologia, Manel. Però no va fer servir, esclar. Però vol dir que teníem la tecnologia. Sí. Però no érem els inventors. No, però jo no estic parlant que fóssim els inventors. Estic parlant que possiblement els egipcis la tenien. No és que l'Arquimedes no tenien una clepsidra, no tenien el mateix funcionant amb sorra. Suposo que sí. El problema és que l'aigua que es fa servir a terra en un vaixell no serveix, perquè l'aigua se'n va d'un costat a l'altre. I la sorra és més estable, porta l'amortisser. M'imagino quan navegant fotent tràngol, les acceleracions dels barcos et deixen allò malament. No, la de sorra aguanta bastant bé. S'ha fet servir 500 anys. La d'aigua ho van intentar i no va servir. Hem de tenir en compte perquè hem de tenir en compte una evolució que ha fet el senyor, que li hem demanat a l'amic Capdevila, i ha fet un concentrat, una píndola de 37 minuts i 30 segons per fer tot això. Sí, vostè diu que és neòfit, jo he vist el naixement del Centre d'Estudis Colombins. I aquí el que s'ha intentat com a centre és aplegar tota una colla de persones que s'han dedicat a estudiar des de perspectives molt diverses l'enigma de l'origen de Colom. Quan es nega que Colom és català, i escolti'm, això ha estat negat durant molt de temps, quan es nega vol dir que se'l separa de qualsevol element de cultura catalana. Qualsevol petit, i el que també està clar és que Colom va voler amagar la seva identitat segurament, perquè si no, tan ben trobat, doncs segurament no tenia massa interès de dir qui era. Però de tota manera hi ha hagut un estat que vol que no sigui català, que sigui genovès, de la Xina, d'on vulgui, però català, no. Qualsevol relació que pugui tenir el descobriment del Nou Món i l'acció de Colom quan va fer el viatge amb elements de la cultura catalana, de tecnologia catalana, o de construcció, o dels catalans que van fer el segon viatge, o amb la cal·ligrafia catalana del segle corresponent, etc., doncs em penso que és encertat que es faci aquest tipus d'estudis. I el Centre d'Estudis Colombins s'interessa per això. Per què? Doncs perquè aquest senyor ha estudiat això, potser sí que ha donat molta informació, jo li agraeixo, de tota manera, però el que sí està clar és que l'origen i l'objectiu del centre és anar intercanviant entre persones que fan estudis per anar veient com Colom estava relacionat amb el món català, absolutament, no amb el castellà, amb el català, tot i que després els que es van beneficiar de la descoberta van ser els castellans, com sempre. Moltes gràcies, Margarida. Ha demanat Jordi Maria, el nostre secretari, la paraula. Simplement que la terminació de la paraula ampolleta, la terminació en beta, és genuïnament catalana. O sigui, els mecanismes per trobar, identificar un idioma, una de les coses que fan servir són per identificar automàticament un idioma és la terminació de les paraules. I ampolleta, això demostra que si el nom és català i és l'origen d'altres llengües, era que l'ús era pròpiament català. Sí, no, els portuguesos diuen ampoleta.
Diu, és un instrumento espanyol, o català. En francès també, en francès, En Poulet, ou les sabliers. Les sabliers, sí. I Hi ha un llibre que jo el tinc que es diu La longitud, Sí. que parla d'anar sobre, exactament, que està molt ben documentat. Jo la tinc, només et diré una cosa. Diu una fal·làcia molt important. Diu, ¿y qué fan els senyors de las distancias lunares cuando está nublado? Diu, lo mismo que los del reloj. ¿Que crees que el reloj es un oráculo que lo pones allí y te dice dónde estás? Necessiten prendre alguna mesura en el cel. O sigui, això ho diu la dama sola. I això és una fal·làcia total. De fet, la segona edició ha sigut això, les dues edicions que Només això, que allà explica tots els avatars. Sí, no, la conec molt. L'organització del seu rellotge, que era capaç d'estar en un barco i el que passés que fos exacte. Una fal·làcia. Tinc filmada la pel·lícula de la dama sola, que la tinc en versió americana i en versió anglesa, en PAL i en ETCT. I t'asseguro que els 3 primers rellotges del senyor Harrison no servien per res en un barco, no servien per res. El quart és el que s'ha fet servir més tard, però valia un ronyó. De fet, si aneu al National American Museum of Greenwich, que jo he tingut la sort de ser allà i fins i tot el m'obrin perquè Gloria Clifton, la que és l'alma mater d'allà, molt bé, fins i tot la caixa forta, i amb abans de l'altre m'ha deixat tocar físicament, per això que com col·leccionista i estudiós això és orgàsmic, no? I m'explicava que com sabem que els 3 cronòmetres del John Harrison es va fer per un concurs públic que va organitzar la corona del Regne Unit, doncs molt ben dotat econòmicament, i el John Harrison no va quedar content del primer lloc, després va quedar el segon i el tercer, perquè no estava molt content. Ara dona la paraula al senyor Daniel Ibáñez. Daniel Ibáñez. Jo la volia fer una petició. Per al·lusions, el senyor Miquel Llaurador, que està assegut a primera fila, s'aixequi i giri perquè l'aplaudim amb ell també. No, aquí sí que hi ha una cosa, la queixa era molt... el problema és fer-ho així les seves. Vostè tenia tota la raó, no. O sigui, la suggerència, el suggeriment. Té tota la raó, però és que el Manel ho ha hagut de fer contrarrellotge. Aleshores, clar, el millor s'ha quedat al tinter. He deixat el cotxe aparcat 2 dies i m'han fotut 30 euros de multa. No sabia que el tenien a l'aparcament. I tinc pàrquing, Per exemple, aprofitant el títol, una cosa molt important que no ha pogut dir, el vidre català de navegació. Si mirem la història oficial del vidre, veiem, busquem a Viquipèdia o busquem qualsevol llibre d'història del vidre, veiem que en 1400, les dades aproximades, 1460, Barovier en Venecia inventó el cristal transparent. El CDC ja ho havia escrit abans. 100 anys abans. I a part de que es dubta de que fos el Barovier. Em sembla que Barovier encara és una empresa que continua a Venècia fabricant vidre, els descendents. Aleshores, si busquem un vidre molt important a l'òptica, perquè per la navegació, tot el que són instruments òptics i sextants i romanços d'aquests, es necessita, per fer un sistema cromàtic, es necessiten 2 tipus de vidre. Un és el flint glass. El flint glass és un vidre de plom i es va patentar a Anglaterra, dades aproximades, 1640. Llavors que el CDC no en posa una, o sigui, en dona diverses de fórmules. O sigui, ell insisteix que el que és més important és fer un vidre transparent perquè ell no el posa com a objectiu. Com que ell té unes finalitats alquímiques, ell diu, per fer coses bones amb el vidre, tu has de partir d'un vidre molt transparent. I dona diverses fórmules. I d'aquestes diverses fórmules dona diverses formes de vidre de plom. Llavors, clar, i 1600, o sigui, estem dient de 1380 a 1640. I aquest és el problema, perquè són coses que estan amagades en un racó i no les coneixem nosaltres. La nostra obligació és explicar-les i corregir les enciclopèdies que estan malament. I estan malament moltes vegades, no de forma involuntària, sinó expressament. Això només aprofitar. Clar, si el Manel hagués disposat de més temps, doncs podria haver dit aquestes i altres coses. O sigui, només és una petita mostra. Ara la paraula al nostre company de Junta Directiva local, el senyor Ismael Martínez Mogrí. Navegant també, per ser, capità de lloc.
no es podia fer a l'època de Colom ni molt després, perquè jo a casa tinc 3 planos de la Armada Espanyola fets a Cádiz, en Cádiz, i tenen errors, però errors. Amb un eclipse es podia calcular, Colom ho va calcular, el que passa que va donar la longitud que li va donar la gana, però hi ha mitjans per calcular la longitud mitjançant un eclipse. Tu tens una taula feta per la regió montana a Munic o a Basilea, de quina hora comença la traslació de la Lluna, l'ocultament de la Lluna, ho mires el mateix al lloc on estàs i la diferència de temps és la teva longitud. O sigui, això s'ha fet servir molt de temps, els eclipses de lluna. Així funciona això. Perquè l'Armada no l'ha tingut mai. No, sí ho ha tingut, et puc dir, home, en el d'allò de Badajoz hi ha 3 cosmògrafs, en Joan, com es diu? Usaven això. Hi ha un valencià, Felip II envia amb un valencià que es diu Jaume Joan a mesurar la longitud de Mèxic i de Manila mitjançant els eclipsis. Amb els eclipsis i amb les fases de la Lluna es pot fer. I mitjançant les taules i el Habercines del senyor José de Mendoza y Ríos, matat per al CNI espanyol del segle XIX, els anglesos van navegar tot el segle XIX amb taules lunars. I això és el que la senyora Dava Sower no diu la veritat. O sigui, jo no li diré mèrit a Hanson, el que tenim al final. Però les taules lunars es van estar fent a l'almanac anglès de l'Almirallat, es va estar fent fins al 1906. Sabeu per què es van deixar fer el 1906? Perquè el senyor Marconi va travessar l'oceà amb la ràdio. I a partir d'aquest moment els rellotges es podien sincronitzar. A partir del moment que els rellotges es poden sincronitzar, les lunars deixen d'existir. Però mentre els rellotges no es podien sincronitzar, portaven fins a 3 rellotges en un barco, perquè no hi havia 2 rellotges que marquessin igual, i agafaven els 2 rellotges que estaven més a prop. Sí, perquè, bueno, ja, és per explicar detalls que els correctes no hi ha. De fet, el tema de Marconi, us recomano, si teniu l'ocasió, jo afortunadament l'he tinguda, d'anar a la península de Connemara, o al comtat de Connemara, que és la costa oest d'aquest parc natural. La capital és Galway, que és una capital de 2.000 habitants, que està a la costa oest d'Irlanda. Allà hi ha un monument del punt exacte, el Marconi, i la seva neta, que és una senyora ja gran, fa 5 o 6 anys ha anat allà físicament a fer la revolució i tal, igual, i ha estat molt entranyable, la veritat. Que és a més una princesa, té una connexió aristocràtica amb la casa real d'Itàlia, és una cosa molt curiosa. Més preguntes? Tenim més preguntes? Xavier, no vols preguntar alguna cosa? Tenim dues preguntes allà, i a Vavor i a Escribor. Una pregunta és reforçar el tema aquest del vidre. Hi ha un article que va sortir. Una cosa que em va sonar a tu. Digue això. Bueno, és que Leandro em porta molta informació. I l'escolta, ja com has dit el vidre, potser tens raó, perquè hi ha una americana que està anant per tots els museus i té un sistema per calcular, per controlar si el vidre és català o és venecià. I la major part del vidre que es ven com a vidre venecià és vidre català. Es veu que es venia vidre d'aquí, es carregava, hi ha costes de carregament de vidre de Veneçó, i potser algun d'aquests anava a Venècia i el venia com a venecià. Va, vinga. Bueno, el Xavier que volia contar. Diguem que la nostra corona d'Aragó, la nostra Catalunya antiga, era marinera i que, per posar exemple, Felip el Vell, Felip l'Hermós, Felip I de Castella, per anar de Mataró, per anar de Barcelona a Mataró, no hi va amb carro, no hi va a cavall, no hi va amb 50 soldats, sinó que hi va per mar. Una cosa tan petiteta. L'altra cosa també que dius tu, que Felip V ens va rebaixar bastant de cultura, i és veritat el que dius. Recordo que el 1714 ens prohibeix la Universitat de Barcelona, ens prohibeix, això tots ho sabem, que la passa Cervera, perquè la Cervera va ser col·laboracionista, i que, per exemple, quan en Narcís Montoriol, nascut el 1818 a Figueres, vol estudiar dret, no pot anar a Barcelona, sinó que s'ha d'anar a Cervera. Vull dir que durant 120 anys, 130 anys ens boteja, perquè no pot el vocabulari, ens boteja i ens fan anar, i la
nostres classes dirigents, els nostres universitaris, no poden estudiar a l'escola si no s'han de desplaçar. Molt bé. És per corroborar el que dius. Moltes gràcies. Ara hem de plegar, senzillament perquè la sala s'ha de desocupar a 2:15 en punt. Moltes gràcies per la seva assistència.